Sí, jo bé. Tu? De fet, et volia dir si coneixies l'enginyer suez Rafaelo d'Andrea, perquè va ser un gran expert. Perfecte. Genial. Què representa que hem de fer tu, Marta? L'any que ve. Jo no m'he provat com jo. Bueno, perquè tu vas tenir una sort, nano. Una sort. Què tal, nois? Com estàs, guapa? Bueno, aquí, reclam el món. I tu? Bé, de fet... Què t'has de dir? Què és? Va? Va. que tinc una cita. Què dius? Una cita. L'Elisa una cita. Però espera, amb qui és? No serà amb aquell de cafè, no? Uau! Aquell tan alt? Uau. Aquell begut tan alt? Què De cafè. dius? Jo no sé molt d'amor, però tot menys cafè, Elisa, de veritat. No. Tot menys cafè. T'han fet molt de mal, nano. No, jo el que vull és que no li feien mal a ella. Pareu d'espantar-la, que ni que està boníssim. Veritat? Sí. Però Maurici, deixa-ho. És bon pavo o no? A veure, jo crec que sí, però tampoc el conec tant. Aquest és el problema. Al principi tot són flors, però després Clar, ja ho veurem. i- Després. Para d'espantar-la, que s'està A coneixent. veure, però com us heu conegut? O sigui, ja portem alguns dies fent cafès. Però que no érem res més que col·legues. Aquests fan el que fem tu i a l'hora després ja estan amb un altre. Que no? Que sí, de veritat, Marta, de veritat. Ai, tu els coneixes molt bé, no? Bueno, tinc amics de cafè Has anat i tu? sé el que... Mira, no ho sé, del pal però que és van. que jo només volia consell, perquè sabeu que em poso nerviós amb aquestes coses i que vull que surti bé. Sortirà bé, no et preocupis. Home, si aquí som uns experts en l'amor. Que podem explicar tot. A veure, com a consell, aquí tot és molt happy, però la realitat és que són gent complicada en una relació. Vale, ja, no? Serà que no hi ha gent guapa a la nostra carrera, no? Home, clar. Què us referiu a vosaltres? Oh, obvi. És que ni de conya, vamos. Només falta veure'ns. Ni cas. Lisa, ei, perdona, com estàs? Ei, És que estic suant. És que s'ha allargat l'entrenament i després m'he hagut d'anar a dutxar i he arribat a casa suat i ara estic més suat de no et com abans i preocupis. ja... Jo acabo d'arribar. Vale. Perdona, Bueno, i què tal? Com ha anat el dia? Doncs molt bé. Sí, la veritat és que aquest matí estàvem fent un treball en grup perquè aquest any estem tenint molts treballs en grup i a mi això m'encanta. O sigui, estic com supermotivadíssima. I després ja he anat a fer classe de spinning. Ai, per cert, com estàs de... Bé, Sí? molt bé. Sí. No, sí, ara ja superbé. La veritat que ja he agafat com tota la resistència necessària i... Bé, que després he anat al pis. I ja he vingut cap aquí. Uau, quin dia més guai, no? I tu? Jo bé. Vull dir, no sé, m'he aixecat prou d'hora, m'he fet el meu cafè amb la meva torradeta i després he anat al taller amb els peques. Ja. I a la tarda ja m'ha tocat entrenar, que ha sigut terrible, perquè feia molt fred. Uau. I sí. I després... Ai, merci, maco. Mira, tinc una gana. I després ja he vingut cap aquí, perquè clar... No sé, que teníem moltes ganes de que sopéssim els dos junts i... Ai, perdona, vols? Gràcies. La teoria? Vull dir, que a la carrera no diuen que a segon no hi ha tanta teoria com a primer. Vull dir que aquest any és més pràctic, no tan teòric, que a primer era més teòric. Vaig al lavabo. Vale. Sí, ara torno. Estàs bé, però? Sí, superbé. Lisa, tia, reacciona.
Lisa, tia, què passa? Pepi, en sèrio? Tens un tio que t'ha dit que ha estat tot el dia pensant en tu i li parles de la universitat. Pepi, ara no, perquè jo estic intentant centrar-me. Estic bastant agobiada i noto que el cor em comença a anar molt, molt ràpid i tota aquesta escalfor al cos, com si m'anés a explotar i de com m'ha sortit amb això, i jo crec que no em trobo bé. Estic malalta i vull anar a casa. Malalta? Sí, malalta? Estàs enamorada? No. Pilladíssima. Pepi, això no m'ajuda. Això no m'ajuda. I el sabó, que em comencen a suar les mans. Sí, bueno, ja m'explicaràs. Pepi, ara no. Escolta'm, ens podries portar la focaccia aquella sense gluten, la de les olivetes? Merci, maco. Lisa, he demanat una focaccia pels dos sense gluten i t'he deixat una mica de pa. Ah, no, sí, és que no em trobo massa bé. T'importa si ho deixem per un altre dia? Sí, clar, cap problema, però... Doncs marxo. Fins dilluns. Però estàs bé? Sí. Descansa. Podries portar una mica més de pa, si us plau. Gràcies, maco. Hola, què tal? Com esteu? Pels que no em coneixeu, sóc l'Elisa i sóc autista. Avui estic una mica desconcertada. La veritat és que he viscut una situació que no sé ben bé com dir-li o posar-li nom. Ha sigut bastant nova i la veritat és que això és una cosa que ens passa bastant a les persones autistes, de sentir que ens passen coses però no saber dir exactament el què. Però bé, estic segura que tot anirà bé. Ja us vaig dir que aquest any estaria ple de noves experiències i així està sent. Així que mantingueu-vos al corrent. Adeu! Hola, què tal? Com esteu? Pels que no em coneixeu, sóc l'Elisa. Ei, Elisa, com estàs? Ahir va ser una mica estrany, però... Jo al final em vaig acabar fotent tot el pa i em van acabar fotent fora del restaurant. Quins nervis que tenen. No sé, espero que no hagi fet res que t'hagi pogut molestar. Bé, Elisa, pel que m'has dit, doncs no saps com et sents i t'agradaria solucionar-ho. T'ha passat alguna cosa a la universitat? No, a la uni superbé tot. I amb els amics genial, o sigui que... També estic provant moltes coses noves. Doncs, ostres, això són molt bones notícies. Llavors, què et preocupa, Elisa? Que he conegut un noi, l'Àlex. I som supercol·legues, però últimament estic començant a notar sensacions estranyes. Sensacions estranyes, però et tracta bé? Sí. Ell, pobret, és superempàtic i molt maco. De fet, tenim moltíssimes coses en comú. Bé, som evidentment diferents, perquè cada persona és diferent, però molt iguals a la vegada, saps? Crec que és més cosa meva, que quan estem junts o bastant a prop, doncs començo a notar sensacions que no sé ben bé quin nom posar-li, o no sé, la panxa que em remuga, o el cor que em va més ràpid i em sobrepassa una miqueta. Això és bo o dolent? Mira, entenc, Lisa. T'explico el que farem. Si et sembla, treballarem amb uns qüestionaris conjuntament perquè tu puguis ficar nom a tot aquest garbuix d'emocions que estàs sentint. També penso que et podria anar molt bé fer alguna activitat artística, per exemple, teatre, no? Que t'ajudi a expressar aquestes emocions. També, per exemple, llegir algun llibre de psicologia, de relacions humanes. Pots estar tranquil·la, Elisa, perquè crec que el que t'està passant és molt positiu. Crec que l'Àlex t'agrada. És que mira,
un altre cop, T'agrada molt. I al final no et preocupis perquè has d'aprendre simplement a transitar-ho. sí, sí. Mientras hago mis deberes diarios, pienso continuamente en esa persona. Totalmente de acuerdo. ¿Estás absolutamente enamorada? ¡Alex! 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 Hòstia, què fas aquí? Vull dir, no sé, ara t'anava a escriure, però com l'altre dia vas marxar com vas marxar, no sé. Jo tenia ganes de veure't, però no... No, sí, jo també. És que m'agrades. Jo també estic flipant, no m'ho esperava gaire, però sí, també tenia ganes de veure't. De fet, tenia ganes de veure't avui, ahir, abans d'ahir, suposo que demà, no? Tot i que això encara no ho sé del tot, perquè encara no ha arribat, evidentment. Però bé, el tema que volia saber si tu també senties, perquè, doncs, si fos així, podríem xerrar o estar físicament una mica més a prop, o tenir, fer coses que ens agradin plegats.